Litotúria els ofereix l'espai del medi ambient. Carrícola és un xicotet poble de la Vall d'Albaida de poc més de 100 habitants. Va ser dels primers pobles que allà cap als anys 80 va apostar per la implantació de l'agricultura ecològica i amb la implicació de tot el veïnat ha apostat per un model de sostenibilitat per viure en harmonia amb l'entorn. És dels pocs municipis de la Comunitat Valenciana on no trobareu cap polígon industrial ni cap gran urbanització, fruit de la bombolla immobiliària d'anys enrere. Entre els reptes que s'han plantejat, destaquen la recollida selectiva de la matèria orgànica generada a les vivendes, que més tard convertiran en adob per a les hortes locals, i l'aprofitament de les aigües residuals. En col·laboració amb la Universitat Politècnica de València, es va dissenyar un sistema de depuració completament natural, basat en la fitodepuració, un sistema de baix cost econòmic, sense olors ni sorolls, completament integrat en el paisatge. Aigües depurades que van a parar al llit del barranc per a regar les hortes. Per si fora poc, Carrícola ens ofereix Biodivers, tres itineraris artístics que naixen del nucli urbà i que ens proporcionen la possibilitat de gaudir de vora 70 obres artístiques en plena natura. Un projecte agroecològic del que cal prendre nota. Un exemple a seguir.